Nosaltres a tot d'aquí venem gambes, oli, arròs, licor de mandarina i mel. Són productes dels quals venen de les Terres de l'Ebre. I a partir d'aquí pues, tenim subproductes com la mel en xocolata, els nigris de gamba, no sé, a part pues, caramels de mandarina, tenim... Anem fent subproductes quan entrem al departament de màrqueting. Cada departament pues, té unes tasques, té unes responsabilitats i nosaltres, per exemple, quan estem al departament de màrqueting, som els encarregats de desenvolupar aquests productes. Què és el que us ha costat més de tot? Dels departaments? De fer, quina tasca, digueu, que us ha costat més? De quin departament de compres, per exemple, podeu dir? Per exemple, tots els departaments que nosaltres tenim són recepció, vendes, compres, màrqueting nacional i màrqueting internacional. Cadascun pues, té unes tasques a fer. Per exemple, el màrqueting internacional és molt independent, però clar, al funcionar com a empresa, tots els altres depenen d'un. Per exemple, compres depèn de vendes i així. Recepció, per exemple, per a mi és el que més ha costat perquè és una feina molt pesada, per dir-ho d'una forma, que sempre és el mateix, que al final agafes la mecànica, però costa per fer els albarans i les factures, però res més. Però tots són molt entretinguts, tots tenen la seva part bona. Està bé tot aquí. Com creieu que aquesta activitat us ajudarà amb el vostre futur professional? A mi, per exemple, m'ha ajudat molt a aprendre a treballar en equip, que és algo que me costa molt. I almenys pues, treballant en el teu equip, que damunt estem cada mes junts, no ens separem, no varien els grups. Pues aprens a treballar en el teu equip, a delegar, a fer la feina conjuntament, tu fas unes tasques, jo ne faig unes altres, i això està molt bé, la veritat, que ajuda molt a la gent que no... que vol fer la forma de... vol fer el treball de forma individual. La part aquesta de negociar que fareu avui amb els altres centres, que és gent que no coneixeu, això us preocupa? Us trobeu que serà difícil? A mi personalment me fa una mica de vergonyeta parlar amb gent que no coneixo, però al final trobo que és algo de faena. Són tasques que ens tocarà fer en un futur i quan abans ho féssim i més preparats ja estéssim, jo trobo que millor. Al final negociar ho fem dia a dia, encara que no m'en donéssim compte, sempre estem negociant per una part o per una altra.